Cabaret a Deu Berlín és la nova obra que la companyia Tortosa Arts Teatrals portarà a l'escenari del Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa, un nou musical que com a novetat destaca el fet que alguns dels espectadors podran estar des de dalt de l'escenari i també la seva música en directe com a bon cabaret. En aquest cas ens acompanya la directora de l'espectacle musical de Cabaret a Déu Berlín, Marga Julià. Benvinguda Marga, primer que res, Moltes i gràcies, gràcies una vegada més per acompanyar-nos. A vosaltres, de convidar-nos. Què tal, com es presenta? aquesta nova aposta del TAT? Bé, amb, amb força, eh? perquè uh -huh. és com s'han d'aprendre la setmana i mitja abans d'una estrena, no? Amb, uh -huh. uh, ultimant tot i últims assajos uh, interminables moltes uh -huh. vegades i amb moltes ganes. Exacte, perquè cal dir que s'inicia aquest proper 28 de febrer, uh -huh. tot i així porten temps a assajar ja, no? Sí, bé, la gent, molta gent a vegades ens diu home, no tant, des de l'octubre, eh? Tampoc uh -huh. nosaltres no eternitzem les coses, és la nostra filosofia. Vull dir, els assajos es comença a fer tota la part prèvia, treball de taula i tot sobre el text i, i llavors a saco, s'ha d'anar uh -huh. a saco. Les coses han d'estar vives, no les pots deixar eternitzar, tampoc. Deixar-la no? Si no, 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 no? Si no, és, si no pitjor. Sí, sí. Tortosa Arts Teatrals i ha sorprès amb moltes, amb diverses, amb diverses obres en mm. aquest cas, aquest cop, perquè s'ha decidit focalitzar-ho amb el cabaret. Bé, perquè és un musical, a nosaltres ens agrada el musical, ja, ja ho sabem, ho hem dit moltes vegades i volíem fer repetir dins del món del musical i se'm plantejava l'opció de, de, de treballar amb músics en directe. Llavors, quan vam dir si no, no el faríem, eh? Si no, féssim, si no tinguéssim els amics de sis en grup amb nosaltres, no, no ho faríem. I quan se'ns planteja la possibilitat de fer-ho, se'ls diu i se'ls convida i estan encantats de fer-ho, doncs ens decidim per aquest muntatge. Perquè és molt diferent el que hem fet mm, en tots els sentits, en què és un musical que es basa en, en un amb un fet dramàtic important i ens agradava, però és molt del dia a dia, no? Es veuen realment les persones eh, normals i corrents com van patir aquest pas de, mm -hmm. de, de, la invasió nazi mm -hmm. a, al Berlín dels anys 30. Ara parlarem d'aquesta sinopsi. Eh, comentàvem no? que a Tortura als Teatrals el els agrada musicals. Sí. Un exemple va ser Mamma Mia, sí. i a més a més tot un èxit. Sí, mm, contentíssims a veure... Mm, penso que és posar 4.000 i pico persones, em sembla que van ser el Felip Pedrell, tenir que prorrogar com hem tenir que fer i seguir, o sigui, tancar el teatre a l'última funció amb el teatre ple, amb el cartell de votades a les localitats de les 600 i pico que hi ha a l'auditori, a l'última funció doncs, és un èxit. No? I, I és una de les coses que ens ha fet seguir amb el tema del musical. Potser perquè tenim l'altra la, part de, de les produccions que acostumem a fer, que, que venen a ser un parell durant l'any, que ho destinem més a teatre de text, que, que va ser l'any passat el Hamlet, que també el, el vam repetir al Renaixement, perquè l'any anterior també s'havien omplert tots els passes i aquest any ha passat el mateix. Aquest any no ho repetirem en Hamlet, però també estarem presents en algun altre espectacle. No? I vam decidir-nos una altra vegada pel musical. A la gent li agrada, és un gènere que... Bueno, la gent va al teatre per, per passar una bona estona, que li expliquin una bona història. I Cabaret és una bona història. Uh -huh. En concret, aquest Cabaret, eh, basat en la novel·la de Berlín de Christopher Aisherwood, prostitució, homosexualitat, aquesta invasió nazi imminent, podem dir, no? Uh -huh. Quina és la sinopsi, per a aquells que si no ho sàpiguen? És la història d'un escriptor americà, escriptor, un projecte d'escriptor americà, uh -huh. perquè és una persona que li agrada escriure i vol fer una novel·la que passi a Berlín, i per això viatja. Llavors arriba a Berlín una nit de cap d'any, amb un Berlín que s'està enfonsant, on la gent sobreviu com pot, i va parar en una pensió de malamor, molt de malamor, una pensió que és un, una casa de, de cuento, per entendre'ns, no? i, i passa el cap d'any amb un cabaret molt antro, eh? molt... molt... i a partir d'aquí coneix els seus personatges, coneix a Sally Bowles, tenen una relació, i, i el fet de viure a la pensió i tots els personatges que estan vivint a la pensió són el que li donen amb ell aquesta eh, inspiració per escriure la novel·la que en, quan acabi a escriure i que li retracten el Berlín amb tota la penúria que està passant en aquest moment just abans de la invasió nazi. Mm -hmm. Per tant, tenint en compte això, no ha de ser gens fàcil ambientació i recreació en aquest cas, no? No, bueno, Cabaret, si el vols fer seguint el, el text del musical teatral, que no és igual que el de la pel·lícula, que tot, tots recordem, vull dir, la idea sí, però a nivell de, de naturalment, no, no d'espai, sinó que ja tot el fet nazi no s'explica tant a la pel·lícula, potser, S'explica, però d'una manera diferent. Cabaret passa dos espais, amb una pensió i amb un cabaret, i els canvis són en un instant. Uh -huh. Llavors, això és complicat. Eh, es resol molt bé, ja des, de, des del propi llibreto, el llibreto de, del el text del musical, i, però necessita de molts assajos, de tenir-ho tot molt medit, perquè les cançons, en aquest cas, així com en Mamma Mia, doncs Mamma Mia realment és un musical que es va escriure un argument per lligar una sèrie de cançons d'Ava. En aquest cas, no, això és un musical escrit com s'ha d'escriure, basat en una novel·la, i que s'han escrit unes cançons que ens avancen al text, que ens avancen a la història, no?, i pues està passant una escena en el, la pensió i de cop tens una cançó en el cabaret que et parla sobre més que res, et transporta a la part festiva d'aquell fet que està pensant, no li dona la volta de de riure d'aquella cançó que està passant, no? Uh -huh. Pues com molta gent pot recordar, la cançó inicial diu la vida és un cabaret ai, la cançó de cabaret diu la vida és un cabaret i és com es pren eh, el, la vida aquest musical. Uh -huh. Marga és la directora d'aquesta obra, que ha estat el més fàcil i, és mal, i el més difícil a l'hora de, de posar-ho en marxa, no? perquè suposo que potser les dificultats o les coses més fàcils en un inici poden acabar sent al revés, no? Ostres, ara m'has fet una pregunta bona. La cosa més fàcil, mmm, jo diria que, convencen els músics, que és que no me'n vull oblidar perquè sense ells no haguessin fet Cabaret, està claríssim eh, perquè tant Santi Martorell com Carlos Martorell, Cisco Canalda o, o Manel Miró són quatre persones que s'han volcat amb una feinada horrorosa perquè s'han d'adaptar Clar, l'espectacle el fem en català, vol dir que jo he fet una adaptació del text, Albert Montanyola, que és el director vocal, ha fet adaptació de totes les cançons i ells han tingut que adaptar tota la música i això és una feinada increïble, increïble. I l'han fet super de gust i en tenen moltes ganes, llavors això penso que ha sigut potser el més fàcil. El més difícil, una de les coses més difícils serà portar a terme, que puguem obrir el taló i veure aquell cabaret i aquella pensió en un moment que, que hem de tenir. Mm. Que ho aconseguirem, i ho sabem, perquè l'escenografia està ben dissenyada, perquè ho tenim... Però bueno... És més complex, és més no? Complex. Aquesta ambientació, com, com comentàvem... Sí. Sí. Novetats, comentàvem dos, aquesta música en directe tan important, tan destacada sí, dintre sí. De, del cabaret. I per una altra banda, hi haurà espectadors que no estaran baix, com estem acostumbrats, sinó que pujaran dalt de l'escenari, no? Sí, és una opció que, que s'ha plantejat basant-nos en les últimes produccions que s'han fet als Estats Units del, del musical, a Broadway, eh, perquè... Com diem que passa amb un cabaret, és un cabaret ha de tenir el seu públic del cabaret. no té sentit si no és tant. Si no, és un cabaret buit, no és un cabaret, no? Sí, sí, sí. Mm, on es ve a veure un presentador, hi ha unes noies que surten i ballen, hi ha unes cantants que surten i canten, en el cabaret. I llavors vam decidir que en aquest cabaret hi haguessin públic a dalt. Tenim 8 taules que podran mm -hmm. estar plenes per públic, és a dir, amb un total de 32 persones, podran estar sentadets a dalt prenent les seves copes de cava i veient l'espectacle i vull reafirmar el que veient l'espectacle uh -huh. faran de públic, en cap moment s'haurà d'interactuar no, en uh -huh. cap moment en cap moment, és més, la gent se li dona quan compra aquest tipus d'entrada li donem unes instruccions del que pot i el que no pot fer, clarament. És important no? això, no? Perquè sí, en un moment donat... Sí, sí, són un tipus de, de seients que són només per majors sí. d'edat, pel, pel tema de que bueno, doncs, la gent tindrà cava a la taula, mh, perquè havíem de buscar un, una beguda que poguéssim tenir en els anys 30 i que fos agradable uh -huh. per tothom, més o menys. I mh, jo penso que és una opció molt diferent i que no tenim normalment l'oportunitat de veure. Mm, per nosaltres dins d'aquest handicap que et deia de la de la al col·locar aquesta gent, eh, ho ha sigut, eh, també, uh -huh. i a l'aconseguir el material i que tot quedi amb les seves lamparetes, eh, sobre les taules, vull dir, és molt cuco, eh, val, valdrà molt la pena. I la gent aquesta por de... És que em veuran. No els veuran, tampoc, mm. perquè vull dir, estan en, un lateral, en els laterals i no... Mm. Tampoc es veu tant. La gent veurà l'espectacle. I cal dir que els protagonistes, com no, seran els 16 actors. 16 actors. actors, exactament. Tot un repte per a ells, també. Sí, sí, sí. <laughs> és difícil. És un, és un musical difícil. És un musical eh, complicat. A nivell coreogràfic, les coreografies... Eh, a més, tenim un, una visió, la gent té la visió de la pel·lícula, amb unes coreografies del senyor Bob Fossi fantàstiques i, bueno... Mm. Un repte més. Un repte més, Un repte més que se suma a, a, a la història ja, no? una història jove, de però amb molts de fruits, sí. no, del bueno, TAT? Recordem sí, sí. una mica quan s'inicia. Bueno, el TAT s'inicia quan la gent que el forma acaben la, els seus estudis a l'escola de teatre. És a dir, el TAT es forma amb la primera promoció d'alumnes adults d'interpretació i musical de l'escola de teatre i en el qual s'hi han sumat algun alumne després, i, i així s'inicia. Perquè, bueno, jo sempre dic que també van ser els primers que es van matricular. És a dir, és la gent que estava esperant uh -huh. el això. Els primers apostar, no? Clar. Vull dir, la primera persona que es va matricular a l'Escola Municipal de Teatre, que va ser el Tavi, eh? El Tavi Pla és un membre del TAT, naturalment, no podria faltar. I és una mica això. Eren gent que tenien aquesta inquietud i bueno, els hi vam oferir l'opció de, de, de poder tenir aquests estudis aquí. Ho van fer i, i no es van voler des, desvincular. És una gent que per, per edat o pel que sigui en, es, ha, ha, fet pinya i que i jo amb ells i, i llavors vam decidir mm, seguir, seguir aquesta trajectòria teatral. Mm, amb molt respecte i molta seriositat, amb un espècie, per molt que tots mm, poden tenir un altre modus vivendi, però amb el màxim rigor possible. I aquesta, per això, per exemple, el fet de no eternitzar els espectacles. Nosaltres volem treballar mm, ràpid i, i molt, molt intens, mm. perquè és com l'energia dels espectacles, es, es reporta no sé si. millor, ha de ser així. Per últim, eh, m'agradaria destacar, recordar dates de l'espectacle dissabte mm, 28 de febrer i 7 de març a les 8 i mitja, diumenges 1 i 8 de març a les 7. Què hem de fer tots aquells que vulguem adquirir l'entrada? Doncs venir a la secretaria de l'Escola de Teatre totes les tardes, totes, perdó, de dilluns a dijous, de 5 a 8 de la tarda i comprar-les. I dir-li a la gent que fins dijous mmm, 19 uh -huh. podrà adquirir les entrades a 8 euros en lloc de 10. Perfecte, aquells que ja ho tinguen clar, que sí, vagin abans sí, sí, d'hora i així podran tindre aquest descompte. Marga, gràcies com sempre per acompanyar-nos. Segur que ens anem per parlar de més novetats de, de Tortos Arts Teatrals. Moltes gràcies. gràcies. A vosaltres. Nosaltres recordem també dates dissabte 28 de febrer i 7 de març i també diumenge 1 i 8 de març aquest cabaret, aquesta nova espo, esco, aposta de Tortos Arts Teatrals.